gràcies a la recent antologia publicada per l'editorial Arrela de Menorca, amb el títol Versos per la llengua, 93 veus poètiques de Mallorca. Un llibre que, a més de tots els versos lliurats, compta amb un pròleg de l'autor Antoni Gomila, il·lustracions de Vidal Noguera i una nota dels editors, Ariadna Ferrer i Guillem Alfosea, i d'aquesta em volen ressenyar el següent fragment. Perquè la gravetat dels esdeveniments que avui amenaça la nostra llengua, la dificultat de moment en molts altres àmbits, o el patiment causat per tants altres motius, ens convoca a entregar-nos a la poesia, a l'expressió íntegra i plena que tradicionalment ha suggerit, a l'aspiració del guany social que sempre ha abocat. Així, poder juntar una vintena de poetes vinguts de tots els indrets de l'illa i que ara no nombrarem per no allargar aquest pòrtic en excés, però que costa el llibre que teniu a mà, sens dubte és una fita a ressenyar en la història local dins el seu gaire cultural, especialment poètic. No és fàcil ni freqüent reunir en una nit de primavera un ventall de poemes tan ampli i divers que escoltaran dels seus autors. És ben segur que mai no s'havia donat en un poble com Campos un cas semblant. A part, però, de tots els poetes presents, dones i homes, joves i no tan joves, de ciutat o de part forana, en cada una de les seves sensibilitats i la pròpia veu de cadascú, hem de ressenyar també a quasi una dotzena més d'autors que han exposat la seva absència per motius diversos i que haguessin volgut de ser-hi. A tots, a uns i als altres, gràcies per l'entusiasme i la disponibilitat. I ben de cop, alhora, el nostre agraïment per compartir amb tots nosaltres aquesta nit que promet i que per descomptat no hi mancaran amb vostres emocions, amb els colors i la textura del vostre vers. D'aquest versos per la llengua, ara ja també nostres. Al tractar-se d'un cicle poètic i musical, comptant avui amb la prestigiosa aportació de Miquel Abdón, que entre altres molt travessants fou fundadora i cantant de música nostra. És, sens dubte, un dulce i un privilegi poder gaudir de la seva veu pulcra i educada, el de tria de cançons que ens oferia. No podem obviar tampoc que molt probablement anem a encetar una nit no només especial per la força i la bellesa de la paraula, sinó també perquè dades les circumstàncies actuals potser es divendrà un acte vigorós i reivindicatiu davant d'aquells que menyspreen la nostra llengua. De fet, en un país normal, amb un govern que no ignorés la universitat, màxima institució autoritzada en la matèria, i en savis experts, d'entre ells el nostre fill il·lustre doctor Joan Beniclà, no hauria calgut una antologia amb aquest títol, ni una balada de poemes i cançons d'idèntic caire. Per a cloure, deixeu-me recordar unes paraules escrites fa més de 200 anys per Hegel, filòsof de solvència contrastada i un dels pensadors a tenir en compte. A pesar d'haver defensat la formació clàssica, també podem veure la insistència hegeliana en el valor formatiu del propi idioma. Així, en aquest sentit de un poble sol se pertany a si mateix quan posseix el seu propi idioma i s'expressa en ell. Sol llavors estar en condicions de considerar els continguts culturals com la seva verdadera propietat. Amics tots, poetes, músics, oients i espectadors presents, anem a començar aquest versos per la llengua. Posem-hi i do els cinc sentits, perquè en la màgia de cada estrofa, recitada o cantada, ens bateguin tots els mots arrenglarats ben a prop del cor i a frente a pell. Moltes gràcies.